Bona Chamscat, ens veiem a Sim City, a la ciutat dels Sims. Ara mateix estem en una guerra iniciada i m'acaben d'atacar. Com podeu veure, tinc aquí els meus edificis tocats. Si anem millorant aquests edificis, els recuperem, ens donarà ítems que ens serviran per la guerra. Per exemple, aquí donant això, recuperem un edifici i ens dona un ítem. Ara mateix estem sota un escut, per això hi ha tota aquesta cosa blava al voltant, tota aquesta difusió de blau. Això vol dir que estem sota un escut i això vol dir que dins de la guerra no ens poden atacar ara mateix. Estem protegits per un escut perquè ens han atacat. Agafem aquí l'energia, que per cert estan fotent una bona pallissa i han començat molt forts. Ens han atacat a gairebé a tots. Estem sota l'escut a tots. I ara hem d'anar sortint a poc, perquè si no ens perdrem aquí per derrota perquè ens han destruït a tots i si ens destrueixen tenim 2 hores i si estem tots sota l'escut durant 2 hores acabem perdent. Una altra de les coses són els trens. Aquí a l'estació agafem, ara mateix tinc 4 trens, però n'hi ha més per desbloquejar. Es desbloquegen agafant punts i agafant experiència. Per exemple, puc enviar aquest tren, selecciono, empleno i l'envio. Torno a seleccionar un altre tren, en tinc 3, selecciono, l'empleno i l'envio. Selecciono un altre tren, l'empleno de gent i el torno a enviar. I ara l'últim tren, que és el més petit, l'empleno i l'envio. Amb això ens donen punts i amb aquests punts podem comprar objectes de trens o altres objectes per millorar la ciutat, ampliar-la. Després també tenim aquí per agafar trens i amb això podem anar a millorar les estacions i agafar nous trens. Sortim d'aquí i aquí tenim els verds són els de la guerra i hem d'anar millorant a poc per poder tenir ítems i amb aquests ítems atacar la guerra. Fins que no sortim de l'escut no podrem atacar nosaltres. Ens han atacat, ens han destruït els edificis que tocava, que són 16 en aquest cas, i ara hem d'anar millorant els edificis per poder tornar. Aquí necessitarem un sucre, 2 de fusta i en aquest un de blat de moro i un de plàstic. Aquí a les nostres fàbriques, als nostres magatzems, i agafarem aquí ferro, fusta, plàstic. Amb això podrem millorar aquests. I així anar sortint. Un altre dels casos és que tinguis alguna del material que tu no tinguis, dones aquí a les fletxes i el pots canviar. Ok. D'aquí 5 minuts el pots canviar per un altre. O bé pots gastar bitllets o bé pots veure un vídeo i s'avança. Ara tan sols es queda un rellotge, que seria l'última per tenir ja tota la ciutat lliure. Després també una altra de les coses que es poden fer és dins de la ciutat, és de les fàbriques. Si tens pressa pots agafar acceleradors. Això és fàcil. Això s'agafa, per exemple, agafes aquest, jo tinc un accelerador per 4. En aquest d'aquí, per exemple, tinc un accelerador per 12. I si vols accelerar, per exemple, posem aquest d'aquí, que puguis fer alguna d'aquestes. Tocant aquí a la dreta, tenim aquests com cronòmetres, que tenim 3 tipus de la tortuga, el del lleopard, que és el més ràpid, i aquest seria com una girafa. Aleshores, agafant depèn de quin, pots multiplicar per 2, per 4 o per 12 la velocitat de temps. I es fan els objectes més ràpids. Amb això pots guanyar temps. Com podeu comprovar, el rellotge s'està fabricant a un temps més rècord per 12. Aleshores, el temps corre per 12, el crono. D'aquí 44 minuts entre 12, doncs serà més o menys el que trigarà a acabar aquest rellotge. Ja queda menys temps, 15 minuts, entre 12, un minutet més o menys. Ja queden 2 minuts ràpids, 2 minuts, un minut, ja queda menys un minut, segons. Perfecte, ja tenim el rellotge aquí preparat, l'agafem, ens n'anem aquí, millorem, recuperem l'edifici i acaba de desaparèixer tot aquest voltant blau. Això vol dir que estem ja preparats per atacar.
Aleshores agafem els nostres ítems, busquem una ciutat que volem atacar, agafem aquesta mateixa. A veure si tenim fórmules de positiu, això és per tenir més punts. I posem un positiu, esperem que no sigui negatiu, agafem aquesta que és per 6 i ataquem. Tenim 12 d'energia, aleshores hem d'anar en compte perquè si ens acaba l'energia no podem atacar més. 6 i 6. Aleshores ja no tenim energia, com podeu veure a dalt a la dreta, 0 energia. Podem millorar, augmentar a que vagi més ràpid per fer energia? Sí, tant que sí. Si nosaltres entrem, aquí, tenim el que serien les fórmules. Les lires més o menys seria per nosaltres, que sé, per accelerar, per tenir un escut perquè no ens ataquin, i els vermells seria per l'enemic. En aquest cas només tinc el vampir, que és que ells no s'afegien energia ràpid, sinó més lent, trigar més a fer això, o la de congelació, perquè es congelin. Si no tens ni fórmules ni temps, vas aquí, a la bossa aquesta de color verd a l'esquerra, entres i en aquí podràs agafar i comprar els que són ítems o comprar fórmules. Tot a través de la moneda de liles, que són el tema de les guerres. Això s'aconsegueix jugant a guerres i depèn de com quedis, guanyes o perds, guanyes més o menys. Aquí a les nostres ciutats, i a les nostres ciutats aquí és com podem posar els liles, per fer l'energia més ràpid, o per tenir un escut, o perquè si el tens d'ataqui guanyi menys punts. Tornem cap a casa, perquè ja tenim més energia, no podem atacar més. I aquí les guerres. I aleshores qui fa més punts és aquell que guanya, o tombi a l'altre. Si tomba l'altre i passen 2 hores, també s'acaba la guerra i acaba guanyant el que ha tombat a tots. Molt bé, Samscat. Fins la propera, ens veiem en un altre vídeo. Si us agrada, un like i subscriviu-se. I si us agrada SimCity, m'ho dieu en els comentaris i faré més vídeos de SimCity.